Hola, benvingut i benvinguda a una nova píndola de vitamina D. Píndoles en les que et vull aportar idees i recursos perquè millores el màrqueting digital del teu negoci local. Avui parlarem dels punts de dolor del teu client ideal. Alguna vegada n'has sentit a parlar, però no saps ben bé què són ni per què serveixen? Doncs avui en parlarem en aquest vídeo i t'explicaré què són i com pots aplicar-ho en el teu negoci. Comencem! Comencem pel començament. Què són els punts de dolor del teu client ideal? Els punts de dolor del teu client ideal són aquelles necessitats, preocupacions, desitjos pels quals busca una solució, una resposta, un satisfactor. Satisfactor? No sé pas si això existeix, però bueno, és igual. Busca respostes o solucions a aquests problemes, solucions o desitjos en forma de producte o de servei. Poso un exemple. Imagina una persona que per sort o per desgràcia, no pot teletreballar i ha d'anar al seu lloc de feina i necessita dinar cada dia fora de casa. I, a més, té poc temps. Aquesta persona què necessita? Doncs necessita un servei de menjar ràpid. Però a aquesta persona no només li preocupa menjar ràpid, sinó que també li preocupa menjar bé, tenir una dieta sana, tenir una dieta equilibrada. Quin serà, doncs, el punt de dolor d'aquesta persona? El punt de dolor d'aquesta persona serà el de tenir una dieta fora de casa saludable. Vinga, un altre exemple. Imaginem una altra persona que també es passa el dia fora de casa. No sé per què m'ha agafat aquesta obsessió que la gent passa el dia fora de casa, però aquesta és la idea. I aquesta persona el que necessita, en aquest cas, és un complement tipus bolso en el que hi pugui portar tot allò que necessita durant el dia. Què li preocupa a aquesta persona? Doncs li preocupa que aquest complement que ha de portar sigui còmode, però també que sigui versàtil. Sobre una altra cosa que li pot preocupar és també que tingui una estètica de bolso i no una estètica de bossa o de motxilla que quan surti de casa li digui «Hola, ¿dónde vas? Me voy de excursión!» No. Per tant, quin seria el punt de dolor d'aquesta persona en relació al bolso? No seria el bolso en si mateix, sinó que aquest bolso, aquest complement, precisament versàtil per adaptar-se a les diferents necessitats del seu dia a dia. Vale, Dani, molt bé, aquests exemples, el del bolso, el del dinar, molt bé, però tot això, per a què em serveix a mi? Miro d'explicar-t'ho. Et serveix per dues coses. La primera, poder conèixer millor el teu client ideal i poder empatitzar amb ell i amb allò que és per ell important quan està buscant un producte o servei com el teu. Això és fonamental. I segona cosa per la qual et serveix identificar els punts de dolor del teu client ideal. Saber si el teu producte o servei està donant resposta a aquestes preocupacions, a aquestes necessitats i poder així saber si tens algun marge de millora, ja sigui amb el propi producte o amb el propi servei, o bé amb l'experiència que va lligada a la venda d'aquest producte o servei, oferint serveis complementaris o altres coses que també puguis detectar que preocupen el teu client quan està plantejant comprar un producte o un servei com el que tu ofereixes. Però encara hi ha una tercera cosa per la qual també et servirà identificar els punts de dolor del teu client ideal. Obro parèntesis. Si t'està agradant això que t'estic explicant i et sembla útil, subscriu-te al meu canal de YouTube i fes clic sobre la campaneta per no perdre les noves píndoles de vitamina D o tots els altres continguts que vaig penjant en aquest canal. Tanco parèntesis. Vinga, seguim. Com dèiem, encara hi ha una tercera cosa per la qual et pot servir conèixer els punts de dolor del teu client ideal, que és millorar la comunicació del teu negoci. Com? Doncs mira, et permetrà, per exemple, passar de comunicar als teus clients la informació sobre les característiques del teu producte o del teu servei a comunicar a aquests mateixos clients com aquest producte o servei dona resposta a unes necessitats, unes preocupacions o uns desitjos que són el que li preocupen a aquesta persona. Dit d'una altra manera, i agafant l'exemple d'aquella persona que necessitava un bolso per passar el dia fora de casa. Si en comptes de penjar en el teu Instagram una imatge del bolso i expliques que el bolso té nanses, té banderola, una butxaca gran i una butxaca petita, el que fas és penjar un carrusel de fotos d'una persona portant aquell bolso en diferents situacions i explicant en el teu text
com, de quina manera aquest producte, que és un bolso, s'adapta en aquestes diferents situacions, segurament l'impacte que tindrà la teva comunicació sobre les persones que estan veient aquest anunci és molt diferent. T'animo a que provis una manera diferent de comunicar tenint en compte aquests punts de dolor del teu client ideal i m'expliquis la teva experiència. I no t'oblidis de deixar-me un like o un comentari fent-me preguntes, exposant-me els teus dubtes o simplement per dir-me si aquest vídeo t'ha agradat o t'ha estat útil. Això sempre motiva a seguir generant contingut per ajudar els negocis locals com el teu a seguir creixent gràcies al màrqueting digital.